Esteu a punt, nens? Sí, senyor capità! No ho sento gaire bé. Sí, senyor capità! Qui viu dins la pinya que hi ha sota el mar? Bob Esponja! És gran i absorbent, curós i exemplar. Calça curta! Si vols que t'expliquin bestieses navals. Bob Esponja! Au, puja coberta, té l'animal! Calça curta! A punt, Bob Esponja! Calça curta!